Bon dia, xiques i xics. Avui ja és divendres. Divendres, dia 12 de juny i acabem la setmana. Anem a fer un poquet de valencià. Les activitats d'avui ens parlen sobre redolins. Sabeu què és un redolí? Un redolí és com un xicotet poema, però solament de 2 línies. Què passa en els poemes? Que rimen, veritat? Se'n recordeu de les paraules que rimen? Com gato, zapato, com ventana, manzana. Que rimen volia dir que acaben igual. Així sonen bé. I quan fem un poema, gastem ixes paraules per a crear-lo i que ens quede un poema ben xulo. Doncs els redolins són poemes, però molt curtets, solament de 2 línies. La setmana passada en vam aprendre un. Al juny, l'estiu no és lluny. Això era un redolí, perquè és un poema curtet de 2 línies que rima. També vam aprendre un quan va començar el mes de maig, que ens dia la primavera ha arribat i hi ha un jardí a cada prat, o una coseta així, ja no me'n recorde bé. Aleshores, avui anem a fer uns poquets redolins en valencià. Ja veureu que és facilet. Solament s'heu de fixar en com acaben les paraules per a buscar una que acabe paregut i aixina rime. Hem de posar la pàgina 204 i 205 del llibre de valencià. Mireu, en l'activitat 1 ens diu completa aquests redolins amb la paraula que rima. Fixa't en les lletres destacades. Ací tenim el redolí, però no està acabat. Porta ací un hueco. Ací tenim 3 paraules. 2 no serveixen per a res i una és la que haurem de posar en el redolí. Si llegim, per exemple, en el primer tenim jardí i està subratllada de color roget la lletreta I, prat, que té de color roseta les lletres at, i pati, que té de color rosa la A, la T i la I. Doncs bé, ara llegirem el redolí a veure quina d'aquestes 3 li va més. Jardí, prat o pati. La primavera ha arribat, les flors alegren el... Anem a provar si no ho sabem. La primavera ha arribat, les flors alegren el jardí. Home, això té sentit, però rimar no rima. Provem la següent. La primavera ha arribat, les flors alegren el prat. Fixeu-se bé com acaben les paraules. Arribat i prat. Penseu que rimen? Anem a provar de totes formes amb l'última paraula, pati. La primavera ha arribat, les flors alegren el pati. A veure, pegar, pega, però no sé jo si rima molt. Teniu ja clara quina és la paraula que heu d'utilitzar? Doncs molt bé, hem de fer el mateix amb les següents redolins. A l'estiu amb molta manya, fila que fila... Mireu a veure quina paraula li va i rima amb manya. Ací tenim barret, xandall i banyador. Hem de veure quina d'aquestes paraules rima amb tardor per a fer el redolí que diu
Quan arriba la tardor, ja no em pose el... I la última, tenim fumeral, que vol dir ximenea, forn, que vol dir horno, i volcà, que és un volcà. Amb l'hivern arriba el Nadal i trau fum el... Fixeu-se bé en les paraules, que és molt fàcil. I si s'heu fixat, tenim un redolí de cada estació, de la primavera, de l'estiu, de la tardor i de l'hivern. Espero que no se vos obliden mai les 4 estacions. La primavera, l'estiu, la tardor i l'hivern. Són les 4 estacions que a l'any tindrem. Molt bé. Després ens diu, escriu paraules que rimen amb primavera i tardor. A la primera línia hem d'escriure paraules que rimen amb primavera. Per exemple, tenim primavera, fornera, perera, i tu n'has de pensar alguna més. Després tenim paraules que rimen amb tardor en la línia de baix. Color, menjador, i hem d'escriure'n alguna més. Quan ja hem acabat aquesta activitat, anirem a l'activitat 3, que ens diu relaciona les paraules que rimen i completa els redolins. Hem de llegir primer les paraules que tenim ací, per escoltar-les bé, veure com acaben i saber les paraules que tenim per completar. Tenim viatge, metge, lletja, oratge, fetge i corretja. Vos dic, viatge significa viaje. Metge es este señor d'ací, el médico. Lletja significa fea, com una bruixa que apareixia per ahir l'altre dia. Oratge ja sabeu què és el tiempo. Si fa sol, si plou, si fa vent. Fetge és una part del cos. En castellà es diu hígado. I per últim tenim corretja. Hem de veure les paraules d'ací que rimen per a completar els redolins. Com que fa tan mal, no podrem fer el... Vos dono una pista. El que ens vol dir així és que està plovent i fent tormenta i per això s'hem de quedar en casa i no se'n podem anar per ahí. Mireu a veure quines paraules d'ací significa que fa mal temps, que plou, que no fa sol, que fa vent i que per això no se'n podem anar i s'hem de quedar. El segon redolí ens diu demà aniré a cal senyor este que tenim ací perquè tinc delicat el... Si heu mirat quines paraules rimen ací i sabeu que este és el senyor metge, a veure quina paraula de les de dalt rima amb metge. I bé, la última ja la tindreu clara si heu fet bé les d'abans. El que podeu fer perquè siga més fàcil és primer fixar-se en les paraules de dalt i marcar d'un color les que penseu que poden anar juntes. Les que penseu que rimen i tracten sobre la mateixa coseta. Així després completareu molt més fàcil. I per últim ens diu inventa un redolí amb aquestes paraules. Tenim la paraula aula, que significa classe, i la paraula taula, que significa mesa. I hem d'escriure un redolí amb aquestes dues paraules. Ara és el vostre torn per a inventar
el vostre redolí, amb aula i taula. Estàs preparat? Tinc moltes ganes de llegir els vostres redolins. I això és tot per avui. Per a mi els redolins són molt divertits. M'agrada molt saber redolins. M'haguera agradat haver estat en el col·le i haver fet més activitats amb redolins, però no ha pogut ser. Així és que ens haurem de conformar amb aquestes dues paginetes. Una altra vegada serà. Ho heu fet superbé. Ja estem a divendres i a puntet d'anar de cap de setmana. Una besadeta i que vaja molt bé. Adeu!